Des de Càritas, a les persones amb VIH/SIDA oferim un acompanyament integral. Des del centre Sara, que és 24 hores és una residència amb 24 hores de professionals, amb els pisos on ja tenen que tenir una major autonomia i també els hi fem un acompanyament a la vida autònoma que tenen. Acompanyem en tots els aspectes de la vida, tant en qüestions més quotidianes com anar al banc, anar a fer gestions de compra, coses més del dia a dia, com coses més transcendentals, com metges, tractaments, acompanyament emocional també és molt important, perquè la soledat és algú que els afecta molt. I acompanyem el que faci falta, amb el màxim respecte, i cap a la vida o cap a la mort, perquè a vegades també passa que doncs, ja venen molt malalts, un cop estan en un espai tranquil i de seguretat, els surten malalties que estaven com esperant un entorn adequat per sortir. I acompanyament el que faci falta. La premissa més important és l'acompanyament, el que fem a Càritas.